Tot i que encara no és públic, Cort ja ha anunciat què vol fer a l'antic edifici de Gesa. En el pla d'usos presentat avui hi preveu una biblioteca, un restaurant i una comissaria de policia, a més de diverses sales polivalents. La intenció és iniciar les obres d'aquí a mig any. L'equip de govern no entén perquè el Partit Popular vol enderrocar-lo si guanya les eleccions. Aquesta és la imatge que Cort ofereix de com serà l'edifici de Gesa, tot i que la façana no es canviarà mai. Sí que se'n rehabilitarà l'interior i, segons l'equip de govern, ben aviat, al maig o al juny, es preveu que comencin les obres. A la planta baixa es faran sales polivalents i una nova comissaria per la policia local de Palma. Les plantes subterrànies seran accessibles des del parc i s'hi farà una biblioteca, i de l'edifici adjunt se'n recuperarà l'auditori. Paral·lelament s'iniciarà la licitació per adjudicar l'àtic a restaurants i cafeteries i, per tant, les obres es gestionaran amb dobbers privats. De les 7 plantes que queden enmig encara no se'n té clar l'ús, però sí que se sap que estarà relacionat amb la promoció turística i econòmica de la ciutat. Al bell mig de la Falca Verda i catalogat com a bé d'interès cultural des de l'any 2007, Cort s'ha vist obligat a posar punt final al seu deteriorament. Els més de 16.000 metres quadrats de l'antic edifici de Gesa es volen oferir a la ciutat com a espais públics. L'equip de govern no entén de cap manera la proposta del líder del Partit Popular a Palma, qui va assegurar que si guanya les eleccions el tomarà. És un edifici que ja forma part, no només físicament, sinó jo crec que jurídicament, forma part del paisatge urbà de la ciutat i que el que han de fer és integrar-ho com a tal. No estem en condicions d'abordar l'eliminació de l'edifici. Per moltes raons, no només ideològiques, sinó també jurídiques. Fer banderes de demolir edificis catalogats no és una bona bandera. Independentment d'això, la ciutat de Palma té una grandíssima mancança de metres quadrats públics. I decidir eliminar 16.000 metres quadrats de sòl públic tampoc crec que sigui una bona bandera. Fins demà, l'edifici no serà de titularitat pública quan s'aprovi el pla de reparcel·lació de la façana marítima, és a dir, quan es compensi els actuals propietaris del solar Núñez i Navarro amb d'altres solars propers. A partir d'aleshores, Cort invertirà 660.000 euros de la llei de capitalitat per les obres de les plantes baixes. L'objectiu és inaugurar-lo a final d'any. La resta de la rehabilitació serà més lenta i s'intentarà que la iniciativa privada ajudi a finançar-la.